Bona tarda, famílies. Avui us proposo fer una mà amb relleu. Tenim el bloc de dibuix, podeu agafar una cartolina, sí? Agafarem la nostra mà i la calcarem, d'acord? Després agafarem, farem una mica de marc, veieu que jo he fet aquí el marc, ho he marcat una mica, sí? I dividirem el que és la llargada, un centímetre i mig. D'aquí a aquí hi ha un centímetre i mig, entre ratlla i ratlla. Aquestes d'aquí sí que les farem amb regla, però les del mig les farem amb alçada. Ho veiem, eh? D'acord? Les farem així amb alçada. Molt bé. Sempre en línia recta les que quedin a darrere de la mà. D'acord? Quan arribem a lo que és la mà, farem aquesta corba. Es veu. Després pintat té un efecte òptic que és molt xulo. Ara ho vaig a pintar. Molt bé, famílies. Ja he acabat de pintar la mà. Veieu quin efecte que dona de tres dimensions? La mà l'he resseguit amb rotulador una mica més gruixut. He fet un altre model que són com cinc rodones que venen a ser com una mena de flor, però aquest d'aquí l'he resseguit, a part que les entre línies hi ha menys distància, l'he resseguit amb punta fina, sí? Però el que és tota la forma de les rodones i de la flor no l'he resseguit, d'acord? Aquest d'aquí, la serp, veieu quin efecte visual que dona més xulo? Ha estat fet tot amb alçada, és a dir, només he dibuixat la serp, he dibuixat el que és la serp i després amb rotuladors he anat fent la ratlla recta i quan arribava la serp feia aquesta mena de U. Sí? Es veu, oi? Molt bé. Només desitjar-vos que us hagi agradat. Cuideu-vos i molta salut!